Centre cultural ple a vessar de gent que esperava ser il·lusionada i un centre cultural ple a vessar de gent que ha comprat a Cardedeu i que ha apostat pels comerços de la Unió de Botiguers. I això té premi. Per recompensar-ho, l'espectacle d'Antonio Díaz, un dels mags que més ressò ha aconseguit darrerament. Bueno, bienvenidos, mi nombre es Antonio Díaz, el suyo ya lo conocerán, o al menos deberían, es bueno saber tu nombre, tiene mucha salida. Y bueno, antes de nada, disculpad que no hable catalán, me agradaría molt saber català, pero soy andaluz, soy de Sevilla, aunque también tengo mis cosas buenas. Y la primera de todas... Antonio Díaz no fuig dels clàssics jocs de màgia amb cartes, però va saber conquistar el públic per diversos motius. El primer d'ells, una gran habilitat amb les mans. Les cartes semblaven submises a les seves instruccions i als seus moviments. I és que la màgia de prop, el close-up, és l'especialitat de Díaz. A través d'una càmera a un pam de les seves mans, projectava a grans dimensions els seus trucs. I tot i així, no es va deixar veure el secret. El segon motiu, la simpatia. Les bromes del mag presentaven i acompanyaven tots i cada un dels jocs de l'espectacle. Així es va posar el públic a la butxaca i el va fer somriure de principi a final de show. I el tercer motiu, perquè venia molt ben acompanyat. Perquè que et llegeixi la ment un mag està prou bé, però que ho faci un peix és molt més complicat. Antonio Díaz i en Harry, la seva mascota, ho van aconseguir. Un dels espectadors va triar un personatge reconegut a l'atzar, el va escriure en un paper i va ser el peix qui va descobrir en qui havia pensat. En definitiva, Antonio Díaz va demostrar que comprar a Cardedeu és màgic i que a les seves mans tot és possible.